Hola a tots i totes i benvinguts a este Fem Esport d'una nova setmana. Avui és dilluns i com cada dilluns anem a parlar-los de futbol. Demà serà el moment d'analitzar tot el que ha ocorregut en els 13 partits de la fase d'ascens que hem viscut en rigorós directe en Telesafor, amb eixa quasi consecució de l'objectiu per part de l'Àngels Vision Units pel Bàsquet Gandia. Una autèntica llàstima que el conjunt dirigit per Alejandro Mesa, que es mereixia i moltíssim ser equip de la pròxima temporada de Le Plata, no ho hagi aconseguit en les dues oportunitats que ha tingut, tant dissabte com diumenge, però el que és evident és que ningú li pot reprochar res als jugadors, al cos tècnic ni a la directiva de l'Units pel Bàsquet Gandia, que han fet una temporada, no de 10, que seria amb la consecució de l'ascens, però sí, m'atreviria a dir, de 9 i mig per tot el que han fet, ja no sols en aquests 4 dies, sinó des del mateix mes d'agost, quan començaven a confeccionar esta plantilla que ha donat tantes alegries al propi club, també a l'afició i a la ciutat de Gandia. Serà demà quan analitzarem, com dic, tot el ocorregut en esta fase d'ascens, en estos 4 dies, en els 13 partits viscuts en directe en Telesafor. Avui és moment, com cada dilluns, de parlar del final de Lliga del grup quart de regional preferent, amb alguns objectius aconseguits i altres no, amb el juvenil del Club de Futbol Gandia com a millor juvenil de tota la preferent i també amb tot el que ha ocorregut en primera i segona regional. Comencem, Fem Esport. I arrenquem amb l'últim partit de Lliga regular del Club de Futbol Gandia, que va ser este mateix cap de setmana. Victòria 1-3 dels d'Adrià Ferrandis front al Club de Futbol Benidorm. Un partit on el tècnic del Club de Futbol Gandia, Ferrandis, li donava minuts als menys habituals, però també els posava a prova per a una fase d'ascens, per a una play-off d'ascens que començarà este mateix cap de setmana. Un partit on els de Ferrandis aconseguien guanyar, com deia, 1-3, amb dos gols del de Rótova, de Salva Martí, i un tercer gol en pròpia porta. El primer dels tants que arribava als 10 minuts, com deia, per part de l'extrem esquerre de Salva Martí, que repetia al minut 19, també amb el segon gol, posant el 0-2 per al Club de Futbol Gandia. Ja en el minut 19, Rubén del Castillo, jugador del Benidorm, s'anotava un gol en pròpia porta i era ja avançada la segona meitat quan el Benidorm intentava maquillar d'alguna forma el marcador, posant l'1-3 i donant-li al Club de Futbol Gandia una nova victòria, i ja en són moltes consecutives, per a arribar al play-off d'ascens amb les millors sensacions possibles i amb tots els jugadors enxufats per a intentar eixe ascens a tercera divisió. Recorden, un play-off d'ascens que es disputarà l'anada este cap de setmana, la tornada la setmana que ve, i el cap de setmana del 4 i 5 de juny, la gran final per als equips que estaran la pròxima temporada, recorden, 3 places per als 5 grups, la pròxima temporada en tercera divisió, el que sol conèixer-se ara com a tercera Real Federació Espanyola de Futbol. Per tant, gran victòria del Club de Futbol Gandia, que demostra una vegada més que és l'equip a batre en este play-off d'ascens. Sentim precisament als protagonistes del partit, a l'entrenador Adrià Ferrandis i també al vigolejador, a Salva Martí. Hem vist l'equip molt bé, sabem posar 0-3, hem fet una primera part, jo crec que rosant l'excel·lència, trobant els espais on volíem trobar-lo, superant línies de pressió, molt bé, molt bé. La segona part, pues, l'objectiu era que ningú se lesionara, que no passara res, que bueno, arribarem a partir d'ahí en l'objectiu complit. Havíem aconseguit l'objectiu mínim d'esta setmana, que era pues, aconseguir ser el tercer millor primer, i a partir d'ahí, pues, res, a partir d'ara sí que ja pensar en el playoff, a arribar lo millor possible, saber el rival i a partir d'ahí pues, treballar. Bé, veig segons molt bons, que arriben en bona dinàmica, que arriben quasi tots forçats a aquesta última jornada, el qual pues, fa que arriben a aquest punt de competició que nosaltres sabem parlar que podem perdre durant aquests dies que ja érem campions, que hem aconseguit pues, mantenir aquesta tensió competitiva, i a partir d'ahí la veritat que m'està igual, m'està absolutament igual si mos toque, penso que estem preparats per a que siga qui siga el rival poder-lo competir bé, i siga qui siga el rival estic convençut que és un equip molt fort, molt poderós, que mos va ficar les coses molt difícils. La veritat que molt bé, que ha hagut un moment que sí que han baixat el ritme un poquiu i això demostra que hem de seguir, que no podem relajar en un moment, i més de cara a la promoció que és el que ens ve i el que volem.
Però bé, bé, la veritat que content per els dos gols, content per el treball de l'equip i no res, a seguir, a preparar-nos i anar a tope per el playoff. I res, esperem fer una bona feina. De la resta dels equips de la nostra comarca, el Tavernes perdia la gran oportunitat que tenia per estar en eixa segona plaça que donava accés al play-off d'ascens, precisament per eixa derrota 3-1 front al Muro Club de Futbol i que el deixa fora de les dues places de play-off d'ascens a tercera divisió. Per la seva banda, la Font d'en Carròs, a pesar de caure 2-5 front a la Societat Esportiva Sueca, ja tenia assegurada la seva plaça la pròxima temporada en regional preferent i és equip que torna a fer història, els d'Alberto Gregori, per mantindre la categoria, una categoria històrica per a ells. Era la primera vegada en la seva història que aconseguien estar tan alt en el futbol valencià, en el futbol regional. Després d'esta última jornada, així queda la taula classificatòria en el grup quart de regional preferent. Campió de Lliga, el Club de Futbol Gandia, amb 68 punts. Segon classificat, la Nucía, amb 56. Els dos seran els que juguen el play-off d'ascens, el Tavernes, tercera amb 52, per el 51 de l'Ontinyent, que també caïa derrotat este cap de setmana. El Club Esportiu La Font acabava en el lloc número 12, amb 33 punts, els mateixos que el Calp, i amb esta classificació s'assegura, com dèiem, eixa plaça la pròxima temporada en regional preferent. Ara, què és el que ens queda? Bueno, avui es decideix els emparellaments de semifinals i també la final del play-off d'ascens i qui són els possibles rivals del Club de Futbol Gandia en eixe play-off d'ascens de tots els que apareixen en les seues pantalles: Aldaia, Crevillent, Patacona, Borriana, també el Rayo Ivenze, Castellonense, Tàder, Vall d'Uixó, Riba-roja, Bunyol o la Nucía. De tots estos equips que potser tinguen eixe enfrontament amb el Club de Futbol Gandia en algun moment, quatre són els que podran enfrontar-se a ell en les semifinals: el Borriana del grup 1, el Castellonense del 2, el Bunyol del 3 o el Rayo Ivenze del 5. Són els quatre rivals als que es podrà enfrontar el Club de Futbol Gandia en les semifinals, perquè són els segons classificats dels diferents grups de regional preferent. La resta són els primers en els que no es podrà enfrontar per quedar tots primers, o algun dels tercers que s'enfrontaran als dos millors primers d'esta fase, d'esta lliga regular de regional preferent. Per tant, Borriana, Castellonense, Bunyol o Rayo Ivenze són els quatre equips contra els que pot enfrontar-se el Club de Futbol Gandia en les semifinals del play-off d'ascens, que, per cert, l'anada, com veuen ahir en el pla d'esta setmana organitzat pel Club de Futbol Gandia, l'anada es disputarà este dissabte o este diumenge, encara està per decidir, d'ahir que aparega els dos dies d'aquesta primera eliminatòria. Este dissabte o diumenge jugarà l'anada, la tornada serà la setmana que ve, 28 o 29 de juny, i la gran final el 4 o 5 de juny, 28 o 29 de maig, perdó. I el pla setmanal del Club de Futbol Gandia per a preparar aquest playoff, doncs bé, avui estan entrenant, demà també entrenaran, descansaran dimecres, i dijous i divendres de nou entrenaments per al Club de Futbol Gandia. I d'esta forma celebrava el juvenil del Club de Futbol Gandia, que és el millor juvenil de tota la regional preferent juvenil, i per això ja és, i ja pot dir, que és equip de divisió nacional. I és que el juvenil del Club de Futbol Gandia, després de guanyar 0-4 a l'Alcoyano B, s'ha proclamat el millor juvenil de tota la preferent, amb un 0 de victòries per als de Fran Martínez, Òscar Vidal i Juanín Vidal. Un autèntic equipàs, el del Club de Futbol Gandia Juvenil, que de nou aconsegueix ixe 0 de derrotes i, per tant, és el millor juvenil i, per tant, aconsegueix l'ascens directe, com estan celebrant en les imatges que veuen en les seues pantalles. Gols d'Alejandro Roig, de Joel Rubio, de Marcos Peña de penal i de Pablo Vizcaíno donaven la victòria 0-4 front a l'Alcoyano B. I precisament Pablo Vizcaíno i el seu entrenador, Fran Martínez, parlaven per a les càmeres del club i deien aquestes declaracions celebrant la victòria. El sentim. La temporada al final acabamos hoy y es una temporada perfecta. Terminamos imbatidos con unos números espectaculares de todo el equipo y bueno, los chavales, pues, ¿qué voy a decirte? 121 sesiones, 41 semanas, han entrenado pero todos los días,
de forma espectacular y es un lujo ser un grupo que lo hemos disfrutado todos. Y bueno, se lo merecen, se lo merecen. A ver, se quedan, hay 14 que repiten en edad de juvenil y si es por mi parte, voy a contar con ellos y bueno, miraremos también de lo que hay en la Academia Juvenil B, cadetes, a ver si hay algún fichaje, pero ojalá se queden todos y el año que viene en Liga Nacional pues se pueda competir igual que hemos competido este año. Bueno, el día que fichamos, pues la verdad que no conocíamos a nadie, pero bueno, al club le da un salto importante, sobre todo para ganar categorías. Esperemos que el primer equipo ascienda también a tercera y eso supondrá un salto importante y cualitativo para poder formar a jugadores y llevarlos a primera. Es un orgullo para mí porque ya el año pasado yo lo intenté, me quedé a las puertas, pero también años atrás ya lo estaban intentando y es un orgullo haber jugado con este equipo. Hemos demostrado lo que valemos, no hemos perdido ningún partido y al final, no solo para mí, sino para todo el equipo, es un orgullo llevar el nombre de Gandía tan alto. Pues es verdad que somos algunos de tercer año, pero la gran mayoría son de primero o de segundo año. Entonces yo creo que el año que viene lo va a hacer estupendamente, porque son jugadores con mucha calidad y solo hace falta que intentamos. I fins així el Fem Esport d'avui amb l'anàlisi de tot el que ha ocorregut en regional preferent, també amb eixe juvenil campió del Club de Futbol Gandia. Recorden que demà parlarem de tota la fase d'ascens de l'Units pel Bàsquet Gandia amb els 13 partits generals de tota la fase dels dos grups i amb els 4 del conjunt gandia amb la falta de sort en la notació que no ha permès eixe ascens directe a la Lliga Le Plata. Tornarem demà amb més bàsquet, com sempre, així. A Telesafor. Una forta abraçada.